Dissabte va ser Sant Jordi. A part de les llibreries, una de les entitats més fidels al carrer és l'Ateneu Terrassenc. Avui parlarem amb el seu president, Josep Coromines, que també és exregidor a l'Ajuntament de Terrassa i també va ser diputat al Congrés de Madrid. Comencem al quarto de reixa. Senyor Josep Coromines, què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per venir aquí, en aquesta casa, que de fet ja ha vingut altres vegades. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Sempre és agradable tenir-lo i avui parlarem durant uns 25 minuts, amb més temps, de l'Ateneu, de què feu, de l'entitat. Comencem per això, parlant de Sant Jordi, dissabte passat. Dèiem que sou una de les entitats més fidels, amb parada pròpia. Sí, des del principi tenim parada pròpia de tots els anys. Presentem... No tots els llibres, ni és una parada convencional, sinó que presentem aquells llibres i aquells autors que han passat per l'Ateneu durant l'any. Per tant, recopilem una mica la tasca feta durant l'any de presentació de llibres, d'autors que han vingut, etcètera, etcètera. Com va anar la jornada? Evidentment, el matí va ser una mica... Molt bé, el matí va ser una jornada magnífica i esplèndida, però a partir de l'hora de dinar es va torçar el Sant Jordi i es va acabar en punta. Què vau haver de fer? Vam plegar, vam poder salvar tots els llibres, no se'n va mullar cap i va anar bé. Al final va acabar bé. Una de les seves, de les trets diferencials de l'Ateneu, fan una mica difusió també dels autors terrassencs, molta promoció de la literatura local, no? Dels autors d'aquí i d'autors de fora que volen col·laborar amb l'Ateneu i que tenen, sí, en principi, pràcticament tots els d'aquí passen per l'Ateneu i precisament autors d'aquí es van vendre bastants llibres, tant de l'Enric Soler com de la Marienca, etcètera, que són escriptors de la ciutat i van anar bé, força bé. La Marienca Ballostas, que justament fa uns dies van presentar el llibre. Va presentar el llibre a l'Ateneu. Sembla que també tenen la Sílvia Alcantra, justament és membre de l'entitat, no? També. I el Pep Cortés, que va guanyar el Premi de Poesia, també va presentar la seva prosa poètica o la seva poesia també a l'Ateneu, etc. De totes formes, el seu estand de l'Ateneu és dels més visibles. La gent ve al seu estand a comprar llibres o la gent detecten que la gent prefereix anar a la llibreria gran perquè trobaran de tot? No, la gent que ve jo diria que és gent seleccionada i que li interessa el que tenim, perquè el que vol un llibre o el best-seller, o el que els mitjans anuncien com a millor d'aquells dies, va a buscar les llibreries, no? Bé, l'Ateneu. Nosaltres, per exemple, que el tenim, vull dir, perquè no, com dic, no ens dediquem a això, no? Justament ara, coincidint amb Sant Jordi, veu celebrar l'Ateneu la setmana passada el 125è aniversari del primer certamen literari de la ciutat, una mica rememorant els Jocs Florals de fa més d'un segle. 125 anys. Com va anar? Jo crec que molt bé, jo crec que molt bé. El 1890, Soler i Palet, que era el president de l'Ateneu, aleshores va convocar el primer certamen literari que es va organitzar a Terrassa, no hi havia hagut mai cap. Va ser un certamen molt reeixit, tant és així que va donar lloc a una publicació que avui dia és difícil de trobar, però que encara tenim i que nosaltres vam exposar aquest dia, i ens va semblar que era important rememorar aquest 125 aniversari, ja que nosaltres creiem que això va ser una mica la llavor de l'activitat literària que avui dia té Terrassa. Terrassa avui és una ciutat eminentment cultural, literària, hi ha molts premis, hi ha molta activitat, hi ha autors importants de la novel·lística, de l'assaig, etc. I creiem que era, per tant, bo recordar una mica aquestes arrels, que són les arrels que es van plantar el 1890. I realment jo crec que l'acte d'entrega de premis el dijous a la Nova Jascaba, que vull recordar que és l'antic teatre de l'Ateneu, vull dir que per tant tenia una vinculació amb la pròpia institució, doncs realment va anar bé. Jo crec que va estar força reeixit i que val la pena recordar aquestes coses per la ciutat, per aquesta memòria, que aquells homes que no se sentien tan senyors perquè
eren més homes de treballadors, menestrals, literats, escriptors, etc., es preocupessin de crear aquest ambient literari a Terrassa. I som conscients per això que tenim tot aquest planter, tot aquest estol de literats aquí a la ciutat? Jo penso que no. Si repassem una mica, veuríem que tenim dels autors més importants estan vinculats a Terrassa. Vam presentar fa pocs dies, també amb gran èxit, L'arbre de foc, que és un recull de poemes d'Agustí Bartra, un autor vinculat a la ciutat, que va fer la presentació al seu estudiós més erudit, Sam Abrams. Tenim el Vicenç Villatoro, tenim Jaume Fuster, tenim l'Aulet, tenim la Marta Pessarrodona, tenim aquests que abans citàvem, hi ha tot un estol. I el Pep Puig, que també és Premi Sant Jordi, que el vam tenir aquí fa uns dies. Premi Sant Jordi, sí, sí. Hi ha un estol de gent que escriu que em penso que no en som prou conscients de la potència literària de la ciutat. I què s'ha de fer per donar a conèixer tot això? Bueno, jo crec que com tot s'ha de vendre una mica, no? I per això, doncs, bueno, vam voler rememorar aquesta situació amb aquest lema de Terrassa literària, no? Jo crec que sí, que és un avantatge, és un bé cultural que cal exportar. Jo crec que poques ciutats tenen aquest conjunt d'autors que tenim a Terrassa. Quan acaba Sant Jordi, la notícia més esperada sempre és quin és el més venut, no? Vostè és partit... És com una mica ens quedem al final del dia amb quin és el més venut. Sí, nosaltres no entrem en aquest joc, clar. Això li volia preguntar. Vostè és partidari d'aquests rànquings? Evidentment és important saber qui ven més i qui ven menys, però... No, perquè aquests rànquings són, pel que deia abans, de llibres comercials o de llibres de les grans editorials que fan la promoció i que és el que els interessa. I és precisament aquests rànquings. Això no vol dir que siguin els millors ni que tinguin un interès especial. Però nosaltres no entrem. Ja deia que els lectors que els interessa aquest tipus de literatura són els que no venen a l'estand de l'Ateneu. Bé, són els que potser miren quin és el més venut i llavors són els que van a comprar. Exacte, exacte, exacte. També un altre dels debats que sempre tenim per Sant Jordi és el tema de si és festiu o no és festiu. En aquest cas ha estat dissabte, que inicialment semblava que fos dolent, però sembla que malgrat la pluja... Va anar molt bé. Jo diria que inclús hi havia més gent. Durant el matí va haver molta gent, és a dir, hi havia molta activitat i la gent es movia. Potser alguns també van fer cas dels serveis de meteorologia dient que a la tarda hi hauria tormenta. Si hagués estat diumenge, hauria estat... L'any que ve serà diumenge, justament, Sant Jordi. Sant Jordi, la resposta és la mateixa o ja és una altra història? El diumenge jo crec que és més mal dia. La gent no ho té interioritzat, el dedicar a la ciutat el diumenge, sinó que procura marxar, procura escampar. Però bé, caldrà veure què passa. Però aquest any, evidentment, no perquè és dissabte, però els anys que cau entre setmana, dilluns i març, aquests dos divendres... Sempre al carrer... Sempre està ple, sempre està ple. Però sempre es pregunta allò, la gent es fa el debat intern de si hauria de ser declarat dia festiu o laborable, vostè és partidari de mantenir-lo com a dia laborable? Jo crec que mantenir-lo com està bé. No crec que s'hagi de ser festiu, ni augmentaria l'activitat i la importància del dia el que fos festiu. Possiblement serviria perquè molts marxessin. Avui en dia, bueno, les feines... Normalment s'aprofiten els festius per fugir de la voràgina ciutadana, no? Tal com està ara, sembla que la gent s'ho intenti combinar, no? Buscar, escapar-se una estona de la feina per poder disfrutar del dia. Què més, el dia de Sant Jordi, què més fan? Fan alguna cosa més durant el dia de Sant Jordi o els dies? No, el dia de Sant Jordi no, perquè en teoria tenim tot el dia, estem de les 9 del matí a les 9 del vespre a la plaça Vella i per tant anem saturats. El que passa és que organitzem ja des de fa diversos anys el que anomenem la Setmana de la Primavera, que és tota una sèrie d'activitats al voltant de Sant Jordi i de la Mare de Déu de Montserrat, que és demà passat. Aleshores, aquest any, la Setmana de la Primavera va començar dijous per nosaltres, que era el dia de l'entrega dels Premis Literaris, de la Terrassa Literària, i acabarà el dia 1 de maig amb un concert de dues corals a l'Ateneu. Llavors, durant aquesta setmana, o 10 dies, aquest any són 10 dies, hi ha activitats diverses. Hi ha els llibres, hi ha activitats literàries. Per exemple, el dia de la Mare de Déu de Montserrat, que és l'altre dia fort,
Ja també tenim tradicionalment un parell d'escoles que venen a l'Ateneu i llegeixen textos o que han escrit ells o d'alguns autors que l'escola ha seleccionat per facilitar precisament la literatura. Hi ha conferències, aquest any hi haurà sardanes, hi ha la presentació dijous del CD últim, del llibre CD del Pujador, demà hi ha una conferència sobre Àfrica per un dels científics més importants del moment, el catedràtic de Barcelona. Vull dir, cada dia hi ha coses durant tota la setmana i, per tant, és una setmana plena d'activitats. Això té una altra continuïtat, en tot cas en podem parlar més endavant, d'aquí uns dies. La primera setmana de juny celebrem el que anomenem la Setmana de l'Ateneu, que és una mica la Festa Major, i en ella honorem també la figura del primer president, Manel Bosch, i fem moltes altres activitats, però bueno, això serà el juny, i ara estem al mes d'abril. També es va celebrar ahir l'Associació de Poetes, també cada any celebra el dia de la primavera, la Festa de la Primavera, i per tant ahir hi havia a la Festa de la Primavera i a la tarda vam fer teatre. Hi havia una representació teatral, un monòleg molt interessant, abans que s'aixequi el taló. Per tant, hi ha música, literatura, poesia, hi ha de tot. Ara parlava de Marinel·lo Bosch, anem, si li sembla, a fa 130 anys enrere, o 1879. Que és quan es funda realment l'Ateneu Terrassenc. No? És una entitat, per això, que no té continuïtat. Es va refundar més tard, que després en parlem, però no va durar gaire. Va viure pocs anys, va viure fins al 1890 i alguna cosa. No? I va patar per una cosa pròpia també de la nostra ciutat, per unes baralles polítiques, no literàries ni d'aquest tipus, sinó va ser un enfrontament entre republicans catalanistes i monàrquics salistes i discussions d'aquest tipus que van acabar dividint-se i separant-se. Però dins de l'entitat? Gent de l'entitat. I que es van escindir? Es van escindir, van partir, van plegar i van tancar. Com era aquell Ateneu respecte al d'ara? Té alguna relació? Home, l'Ateneu era una entitat important, va arribar a tenir més de 2.000 socis. A l'època de Soler i Palet va construir un edifici propi, primer estava de lloguer, com nosaltres estem ara, però va aconseguir un edifici propi i en un lloc emblemàtic. L'edifici de l'Ateneu es va construir a el que avui ocupa l'Ajuntament de Terrassa. L'Ajuntament de Terrassa estava davant, l'edifici de davant. El centre excursionista. Encara hi ha els esgrafiats. I tot aquell solar, fins a on ja la nova ja escava, era l'edifici de l'Ateneu, sales d'esbarjos, el teatre, la sala de ball, era una entitat important i preocupada per tres qüestions. La literatura en general, el teatre, que consideraven que el teatre era un element important, i la formació, i van començar a establir alguns seminaris, cursos de tipus industrial i de dibuix, etc., per fomentar també algunes activitats. Pensem que hi havia de tot tipus. El primer president, que era Manel Bosch, que era un escriptor i que té diverses obres teatrals, inclús alguna sarsuela, etc., però d'ofici i la seva feina era ser sastre. No era... Soler i Palet era un erudit que es va dedicar a la història i que gràcies a ell s'ha constituït la biblioteca, va cedir o va al·legar la seva casa pairal, la Fambella, per seu d'una biblioteca pública i després va crear el Museu d'Història de la Ciutat. Precisament avui, també ho fem amb aquestes dates, aquest vespre presentem juntament amb la Biblioteca Central les bases del 7è concurs de relats breus Soler i Palet, que es va instituir entre l'Ajuntament i l'Ateneu per rememorar aquest patrici. No? I aquesta tarda presentem les bases del concurs que es convoca per enguany. El cert és que aquesta entitat, com diu, dura poc, per aquestes baralles internes, però l'any 96 es refunda. Es refunda. No sé si vostè ja hi era en aquesta refundació i va participar. No, jo en aquell moment jo estava... El 96 estava diputat a Madrid. Encara és veritat, és veritat. Després en parlarem. El fet de refundar-lo, per què s'opta per refundar una entitat i no crear-ne una de nova? Perquè els ideals que tenia
l'Ateneu Terrassenc inicialment, i que una mica en el primer nom que va adoptar no es deia Ateneu Terrassenc l'any 1878, es deia Ateneu Lliure. Bé, el que passa que era ja la restauració monàrquica i el governador civil va fer canviar el nom i va ser quan li van posar Ateneu Terrassenc. No? Però la defensa dels valors republicans, dels valors culturals, del progrés i de les llibertats, aquest esperit d'igualtat, de germanor, etc., és el que es va voler reviure amb la refundació de l'Ateneu. Que són els valors que ja tenia en aquella època. I bueno, ara faran 20 anys no, d'aquesta refundació. Sí, i ara estem, aviam si dureu més que el... Sí, perquè l'altre sí. Va durar 20, no? Em sembla, sí, em sembla uns 20 anys. Aviam, esperem sí. Que sí, que duri més. Perquè aquestes divergències polítiques, en el seu cas, no hi és? No hi són. Cadascú pensa el que pensa i... Precisament som tolerants i cadascú té els seus propis criteris i hi ha gent de diversos partits i diferents tendències. Bueno, això és bo, doncs. Vostès l'Ateneu, abans ho comentava, fan moltíssimes activitats... Bueno, aquest en un minut ens ha explicat no sé quantes activitats que faran, però en fan moltes, ja veiem cada mes el butlletí que fan presentacions de llibres... sopars o dinars tertúlia, fan conferències, sortides culturals, clubs de lectura, fan moltíssimes coses. Una mica quin és el perfil d'usuari o de soci que fa ús d'aquestes activitats? Sí, és difícil, bueno, aviam, en principi el perfil és que és més aviat de gent de mitjana edat en amunt, gent jove costa d'arrossegar aquestes activitats. Ara, el tipus de gent depèn molt de l'activitat. Jo crec que l'avantatge que té és que per cada activitat, com són molt diferents, doncs hi van públics diferents. És a dir, estic segur que la gent que va venir ahir a veure l'obra del Víctor Alexandre abans que s'aixequi el taló és diferent de la que vindrà demà a sentir una conferència sobre Àfrica per un expert universitari, no? O la que vindrà dijous a veure el Miquel Pujador. Jo crec que és difícil de definir. Esperem, de totes maneres, qualsevol d'aquestes activitats té com a lema, i aquest és el lema que es va posar a l'Ateneu quan es va refundar i el seu president el va defensar i jo continuo defensant, que la cultura fa els pobles lliures. Per tant, totes aquestes coses que fem i com més gent abarca, doncs millor. I no fer només activitats per un públic determinat, sinó pel conjunt de la societat. Pensem que hi ha altres entitats que col·laboren, per exemple, a part de l'Ateneu, allà col·labora, com deia, els poetes, l'Associació de Poetes Terrassencs. Col·labora dues corals que venen a ensejar setmanalment, que és un altre tipus de gent, de les corals. Ve també a ensejar i tal, els amics de la Sarsuela, de l'Òpera de la Sarsuela. Es fan tallers i seminaris que abarca gent diversa, de conversa en anglès, de conversa en francès, etc., de fusteria. Vull dir, és molt divers el panorama. I des de fa uns anys, des de fa 4 o 5 anys, estan en el casal cívic del Vapor Gran. El canvi els hi ha anat bé? El canvi ha anat bé. Estem ara en el límit. Vull dir, sí, ha anat bé. El problema és veure què passa en el futur. Ha anat bé perquè ens ha permès ampliar les activitats, fer moltes més coses i ocupar un espai més cèntric. Però, bueno, ens convindria ampliar ara més. Més espai? Més espai i més, sí. Se'ls ha quedat petit, queda, a la seu. Queda ja, a vegades queda just. Senyor Coromines, si li sembla, parlem una mica de política, sí, que el tenim aquí. Encara perquè... que això serà títol personal, sí, això, ara no com a president de l'Ateneu, que no hi ha idees polítiques. No, ara parlem amb el Josep Coromines, polític, si li podem dir així. Sí, sí. Vostè va ser regidor d'aquí de l'Ajuntament durant 12 anys. 3 mandats, em sembla que és, des del 83 al 95. Va ser la mà dreta del més o menys, no sé si ho puc dir així, la mà dreta del senyor Roig, almenys sempre el veiem al costat. Quina experiència, quin record té de tot aquell període? Una mica plàcid, m'imagino, en aquelles èpoques, no? Èpoques de majories absolutes, tot molt fàcil, no? M'imagino. Bueno, fàcil des del punt de vista del que ara passa a la política, que és difícil perquè no hi ha majories absolutes. Jo els 3 mandats que vaig estar, els 3 van ser majoria absoluta i, per tant, no hi havia un problema de votacions finals, però plàcids no eren, en el sentit que aquells anys són uns anys
que es va tenir que canviar la ciutat i per tant implantar coses i fer coses sempre no deixa de ser conflictiu. I vull recordar coses com per exemple tonteries si es vol, però implantar les zones blaves que avui dia tothom troba normal, perquè si no és difícil aparcar, va ocasionar uns follons perquè hi havia molta gent que considerava que l'espai davant de casa seva era privatiu i que ell tenia el cotxe tota la setmana parat i que no podia ser que no l'hi tingués. Coses d'aquestes, moltes. I vostè, des de la distància, com veu el dia a dia de l'Ajuntament d'avui amb aquest amalgama de partits, amb aquesta geometria? Home, jo ho veig difícil. Jo crec que l'Ajuntament, l'equip de govern actual, ho té difícil. Jo personalment penso que ho fan bé, però convé dissenyar un futur. És a dir, si algun avantatge va tenir Manel Royes com a alcalde, jo sempre he valorat, va tenir una projecció i una visió de futur molt important de com volia que fos Terrassa, de com havia de ser la Terrassa de l'any 2000. Pensem que quan el Manel Royes va entrar a l'Ajuntament l'any 79, era el moment de la crisi més brutal que ha patit la ciutat, més forta que la crisi actual, era la crisi de la indústria, hi havia una quantitat d'atur, etc. I Terrassa era una ciutat grisa, monòtona, no tenia res, per tant es havia de dissenyar tot, i aquest disseny i aquesta elaboració jo crec que va ser positiu. Ara s'ha de fer un salt, estem al segle XXI, Terrassa no és que hagi de créixer molt, però sí que s'ha de potenciar algunes àrees i algunes coses, i per tant aquest és el repte que jo crec que té l'equip de govern municipal actual. Vostè en el seu moment amb el senyor Ruiz va, no sé si fundar o constituir la Plataforma per la Renovació Democràtica de Terrassa. Encara funciona, sí. Encara funciona. Quin és l'objectiu? Què és el que s'ha de renovar democràticament? Què falla? Bueno, jo crec que els partits, en general, han perdut part de la frescor que tenien inicialment i de les aportacions. Jo recordo els primers anys de la democràcia, l'entusiasme que hi havia, les ganes de planificar, de discutir, d'elaborar propostes. Després s'ha anat com burocratitzant i per alguns, jo no diria tots, però per alguns s'han convertit en una espècie de treball rutinari, que l'important és mantenir-se però no progressar. I la Plataforma per la Renovació Democràtica el que pretén és precisament tornar aquests valors de que es renovi, de que sigui una transició i no un estat definitiu la política. Jo no hi crec. Jo crec que els mandats han de ser limitats. No pot ser que un neixi fent de polític i es mori fent de polític. Senyor Corominas, ens queda un parell de minuts. Sí que m'agradaria aprofitar que el tenim aquí vostè, perquè també va ser diputat a Madrid en dues períodes. Primer em sembla que van ser 8 mesos substituint l'Ernest Lluch. Sí, primer 8 mesos estudiant l'Ernest Lluch. I després la primera legislatura del senyor Aznar. I després, exacte, li va tocar l'any sense majoria absoluta del José María Aznar, del 96 al 2000. Com veu ara la situació? Estem aquí en una mena de debat que no ens acabem de sortir. Quina solució hi veuria a la situació actual? Eleccions? Jo crec que no n'hi ha d'altre. Jo personalment no n'hi veig d'altre per una raó, és dir, jo crec, i ara dic la meva opinió, de cap manera el Partit Socialista pot pactar amb el Partit Popular, i jo ja ho he dit públicament, vull dir, si el Partit Socialista pacta amb el Partit Popular, jo plego del Partit Socialista. Un partit que ha portat el país a la punta, l'ha portat, que ha governat quan tenia majoria absoluta, de la manera que ha governat, no pot ser. Per tant, l'única possibilitat és un govern d'esquerres, un govern progressista. Ara, tal com s'han plantejat els temes i amb la xuleria d'alguns dels líders que hi ha a l'esquerra, és difícil pactar, per tant, jo crec que és un tema que no hi ha solució. Posem el comptador de zero. A les eleccions, que la gent s'ho repensi, que reflexioni i que voti el que cregui millor. I d'aquells 4 anys a Madrid, té un bon record? Sí, va ser divertit. És millor des del punt de vista de coses l'Ajuntament, per la gestió directa i el poder solventar coses. L'altre queda molt lluny, és molt més tranquil, estar al Congrés és molt més tranquil, però hi ha coses interessants, vull dir, que també, i que era una experiència que a mi em feia il·lusió fer.
Pel que fa a Catalunya, vostè en algun moment em sembla que ha sigut crític amb la situació, alguna decisió que ha pres el seu partit. Quina solució hi veu al cas de Catalunya? Jo continuo defensant i creient que la solució per a Catalunya és el federalisme. Un estat federal, com ja en el seu dia va proposar el Pasqual Maragall, i que per aquí s'ha de trobar la solució. Però troba que a l'altre cantó hi ha algú que això ho escolti? Jo crec que sí, que cada vegada hi ha més gent que escolta. Bueno, és que aquí a vegades hi ha coses que se'ns passen amagades. Jo vull recordar que nosaltres hem fet, a través de la plataforma de Renovació Democràtica també, un parell de conferències sobre un grup no polític, però que es diu Federalistes d'Esquerres, i que pràcticament, i que no són, doncs hi ha des del professor Botella a altra gent important, no? I que no se'n fa ressò ningú, i que aquells tenen contacte amb molta gent de fora de Catalunya també, que estan per l'esperit federal, per el que expliquen ells i pel que diu la seva web, no? Però hi ha una espècie de silenci conspiratiu perquè no es parli d'aquest tema del federalisme. I si es donés el cas que finalment hi hagués algun tipus de referèndum, consulta, i sortís una majoria que volgués separar-se de l'Estat, vostè hi donaria, acataria la sentència? Home, això és sentència, entre cometes, és evident, la sentència. És evident, però m'haurien d'explicar molt bé què volen fer, eh? Vull dir, a on vol anar una Catalunya independent, quin és el camí, quina és l'estructura que s'ha de donar, perquè perseguir com ara només que dins independents em semblaria molt, molt nefast. Senyor Corominas, que sona una música que vol dir que callem. Que callem. Aclarim, això sí, que aquests últims minuts que parlava el senyor Corominas ho feia a títol personal, no com a president de l'Ateneu. Ho dic perquè hem vist un moment el rètol a baix. Aclarim, ho aclarit ell abans, evidentment. Senyor Corominas, gràcies per parlar-nos una mica de política i costar-nos també la vida i l'activitat de l'Ateneu Terrassenc. Molt bé, moltes gràcies. La propera. Quan vulgueu. I a vosaltres, ens retrobem la setmana que ve, ja serà 2 de maig, l'endemà del Dia del Treball, i parlarem justament amb els secretaris generals del Vallès Occidental, de la UGT i Comissions Obreres. Aquí farem un debat tots tres, aquí al Quarto de Reixa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.